Bon dia, som la Judit Moncada i la Ruth Ramon del grup Mossèn Silvestre. El 18 de febrer van fer una sortida a Mequinensa, el poble natal de Jesús Moncada, l'autor del llibre El cafè de la Granota, que està situat a Aragó i que està envoltat pel riu Segre i Ebre. Primer vam visitar una reconstrucció del moll de Mequinensa, situat al riu Ebre, on hi havia els llaüts que apareixien en el llibre, molt importants pel transport de mercaderies i les comunicacions. Un guia ens va explicar la història enfocant-la a la realitat, ja que hi havia aspectes que s'allunyaven d'ella, com per exemple el fet que el cafè de la Granota no va existir amb aquest nom, de la mateixa manera que sí hi havia una botiga a dalt del carrer Sant Francesc, però no era de l'Adelaida, ja que ella era un personatge inventat. Una altra curiositat va ser l'oportunitat de veure el recorregut que va fer l'Elias en el conte Informe provisional sobre la correguda d'Elias, en el qual diversos testimonis parlant sobre l'hora en què va passar per un carrer o un altre, indicada pel rellotge de l'església, la qual, tal com va explicar-nos el guia, va quedar destrossada després de l'augment del nivell del riu Ebre. Per últim, vam veure la casa on va viure Jesús Moncada, que estava en ruïnes ja que es va construir al segle XIX i, a més, va sortir perjudicada per l'augment del nivell del riu. Més tard vam poder visitar el Museu d'Història de Mequinensa, on hi havia diverses obres literàries i artístiques de Jesús, a banda d'alguns objectes personals i també d'algunes dades característiques de la història d'aquest poble. Per acabar la visita, vam anar al Museu de la Mina de Carbó, on vam poder presenciar l'ambient on treballaven els miners durant tantes hores. La seva maquinària i els tipus de tècniques que utilitzaven també ens van resultar bastant curioses. Aquestes mines eren la font principal d'ingressos econòmics. Personalment, pensem que gràcies a aquesta visita hem pogut comprendre molt millor alguns dels aspectes d'aquest llibre, ja que ens vam sentir integrades en el mateix entorn del propi Jesús.